Han passat molts anys tocant i cantant en anglès per tota Europa i des del 2015 aposten per fer-ho aquí, també en català. Ja s'han fet un lloc dins el panorama musical nacional. David i Santi Lluc són els Atomic Leopards. Les nostres influències són, bàsicament, en principi sempre han sigut rockabilly, rock and roll, clàssic, però són molt àmplies, també ens agrada molt el jazz, música pop, country, blues, vull dir, i al final ho barregem tot i intentem donar-li el nostre toc personal i ja està. Tot combinat. Lluny de Tennessee, aquí tinc tot el que ho pot voler, que encara en queda per descobrir. Nascut enmig de Barcelona, per nosaltres, musicalment va significar una mica un abans i un després, perquè va ser la primera cançó que vam fer en català, amb la qual estem molt contents amb el resultat general, tant de com va quedar la cançó, com va quedar la lletra, de la resposta de la gent. Ara acaben de publicar un nou videoclip. Sé que li agradarà, és un nou pas en la projecció d'aquest grup amb ADN rock and roll dels 50. Han aconseguit que la seva música arribi al gran públic. Com camina, em fascina, mai ha vist res igual. Hem recuperat una mica el tipus de tema cavalgant amb guitarra reverberada, que amb Atomic Leopards ho tenim una mica oblidat. Els germans Lluc van contracorrent, reivindiquen un estil musical cada vegada més alternatiu i underground a tota Europa. La gent quan pensa moltes vegades parla de rockabilly pensa o amb Elvis o amb Antic. O en gris. O en gris, exactament, o en gris i... Bueno, sí, però el ventall és molt més gran. De grups, als anys 80 va haver un nou revival que se'n diu al final 70-80 i va haver un autèntic booms i números 1, com per exemple Stray Cats i Robert Gordon i no sé, per dir alguna cosa. Sé que li agradarà, és un dels temes que Atomic Leopards inclourà al seu 5è disc que publicarà aquest any.